És una campanya que no cal una gran organització, però es pot fer. Es tracta d'identificar en cada ciutat, en cada país, quines són les agències de rating, això de qualificació, aquestes famoses que diuen si els països i les empreses van bé o van malament, que són gran part interessades, és a dir, que al mateix temps que un cop enfonsen un país com Grècia, després la mateixa empresa compra a preu de saldo les pròpies béns que s'estan privatitzant. Les borses ja sabem on són, les agències de borsa també, les agències de rating són les que a vegades costa una mica més de trobar perquè no és tan popular, però vaja, a la web es troben fàcilment. I l'objectiu d'això és que la gent que hi treballa i la pròpia agència, la gent es comenci a preguntar si allò que aquells creuen que fan tan bé és així o no. Juguen amb els diners de les persones i dels països per tal d'enriquir uns pocs sense tenir en compte les conseqüències desastroses per la gran majoria, malgrat l'altre dia encara sortia una senyora en un programa d'aquests a la televisió que treballa amb una agència d'aquestes dient que òbviament ells l'únic que fan és els ciutadans que volen treure suc, maximitzar el benefici dels seus estalvis, fer això i ja està, que l'altre no saben de què els estan parlant, no són especuladors ni res, simplement busquen el màxim benefici pels seus clients. És obvi que hem de construir una economia sobre l'intercanvi de béns i serveis i no sobre l'especulació. Va dirigida a les pròpies borses i agències, però també als bancs i a la ciutadania. Que aquestes institucions i professions siguin despreciades i rebutjades socialment pot ser un primer pas pel canvi que es necessita, no? Mentre considerem que això és intocable, que és el millor de lo millor, doncs no progressarem. Com es pot portar a terme? Doncs una cosa molt senzilla, podem fer qualsevol, és observar l'hora que entren i surten els empleats, quan més alts millor, si surten a peu millor encara, i col·locar-se allà al davant i fer d'home del frac o de qualsevol cosa semblant, és a dir, amb uns rètols, amb una vestimenta especial, col·locar-se allà al davant i seguir-los per tot arreu. Els homes del frac sabeu què són, no? Aquesta gent que els impagats els hi van al darrere i tothom diu, què deu passar? Que aquell no paga. Aquí seria d'alguna manera dir, ets un nou esclavista del deute o no participis en l'esclavatge de la gent, no sé, qualsevol cosa que de primer els sobtarà, però d'alguna manera comença a qüestionar de sortir, que et facin la foto i que surtis a la ola, diguem, a que comencin a fer la foto perquè ets una persona que estàs fent un ofici, el que tradicionalment es deia usurer.